22 interns de la residència i sociosanitari de Salou han mort per culpa del brot de coronavirus detectat a finals de desembre. Una defunció més respecte a dies enrere. Gairebé el centenar d'avis i àvies van contagiar-se de la Covid-19 i actualment n'hi ha 8 hospitalitzats, mentre que 61 reben atenció al mateix centre. 36 més ja han negativitzat la malaltia. 44 treballadors també van donar positiu i 18 d'ells ja han pogut reincorporar-se a la feina. Tan sols hi ha 6 residents que no hagin passat el virus.